A Via Central, com sabeu, fem transformacions de furgonetes cap a camper. Avui entregarem aquesta preciosa Citroën Space Tourer que li hem fet la nostra transformació base. Aquesta transformació us la podem fer sobre la Volkswagen, tant la T5 com la T6, sobre la Ford Custom o sobre aquest xassis, que li diuen K0 i que el fan diferents marques. Aquí el tenim amb Citroën Space Tourer, però pot ser Peugeot Traveller, pot ser la Toyota ProAce, pot ser també ara la Opel Vivaro. Per tant, amb aquests vehicles, sempre que siguin la mitjana de 5 metres, us podem fer aquesta transformació que ens porta el sostre elevable d'SCA. Tenim la segona bateria instal·lada per donar-nos servei elèctric. Tenim la calefacció estacionària instal·lada en els baixos, el conversor, les bases giratòries i un llit desplegable a la part inferior. Anem a veure com funciona aquest llit. Aquest sistema de llits no necessita homologació, perquè és un sistema que és extraïble del vehicle, ens agafa tota l'amplada del maleter i en aquest cas no porta cap anclatge directe en el xassis del vehicle, sinó que ho col·loquem amb diferents tensors que aprofiten les anelles i argolles que el vehicle ja porta de sèrie. Per tant, es pot extreure i no necessita homologació. Per desplegar-lo, senzillament, és una estructura i ja podem col·locar el seu matalàs, també desplegable. La mesura que ens dona el llit és l'amplada del vehicle, en el cas d'aquest vehicle és una mica més estret, ens dona 1,20 m per 1,80 m. I tenim aquí les potes que ens surten fins aquí perquè així salvin els seients. En el cas que traiéssim aquesta filera de seients, el que faríem és deixar la pota una mica més reculada i guanyaríem una miqueta tot aquest espai d'aquí. Aquí, en la zona de cabina, podem veure que els seients són giratoris. En aquest cas ja hem girat el de copilot. El de pilot el tenim en posició de circulació normal, però també porta la base giratòria. Tenim instal·lada la bateria i des d'aquí podem veure l'estat de la bateria, quina és la seva intensitat. Ara mateix ens dona una intensitat molt alta perquè aquest vehicle també porta placa solar i, per tant, en un dia com avui de juliol ens està entrant molta fotovoltaica. Aquí tenim l'inversor que ens donarà per poder carregar diferents aparells o connectar aparells a tensió normal de 230. I en aquesta banda hi hem col·locat també el comandament de la calefacció, així com 3 sortides de USB i 12 volts.